silenci obscur d'unes parpelles closes que l'univers en el meu esperit. La música sent l'aire talment en l'alta nit, puja fins als estels el perfum de les roses. I la divina música en el meu cor petit fa caure l'infinit, trencades les rescloses, i sempre em porta lluny dels nombres i les coses, més enllà del desig, quasi fins a l'oblit. Com les algues que avancen en el pit de les ones, entre el bleix de les aigües rítmiques i pregones, jo vaig música endins, i mentre el món es va adormit en la platja, jo somio perdut en l'estreta salvatge dels llavis de l'escut.